En aquest vídeo t'explicarem com plantar els escocells de Barcelona. Abans de començar, has de saber que l'escocell és el clot fet al voltant d'un arbre per permetre que hi entri l'aigua. Plantar en escocells afavoreix tant l'arbre com la ciutadania, ja que afavoreix la presència de fauna beneficiosa, contribueix a una ciutat més sana, ja que millora la qualitat de l'aire, potencia una ciutadania responsable amb el medi natural i, a més, plantar té reconeguts efectes terapèutics en les persones. Abans d'iniciar la plantació, has de tenir present que cal fer una sol·licitud a través de l'oficina virtual de tràmits de l'Ajuntament de Barcelona o presencialment en una oficina d'atenció ciutadana. T'has de comprometre a cuidar l'escocell per un període mínim d'un any i hauràs de seguir les indicacions de la guia de sembra, plantació i manteniment d'escocells. A l'hora de triar un escocell, has de tenir en compte que cal buscar-ne un de situat en una via de baixa velocitat, allunyat de les zones de serveis per evitar accidents. No es pot plantar en arbres que fa menys de 4 anys que estan plantats, catalogats o en els que l'Ajuntament dictamini que es troben en un estat delicat. A l'hora d'escollir, la vegetació busca plantes de port petit, que no tapin la senyalització ni interfereixin en el mobiliari urbà o el pas dels vianants i serveis, que tinguin poca necessitat d'aigua, resistents al vent i a la calor. Busca un escocell amb un punt d'aigua proper. Evita plantes potencialment tòxiques, al·lergògenes, amb punxes o invasores. No es recomanen les plantes que s'enfilen pel tronc perquè poden afectar la salut dels arbres, ni les hortícules destinades al consum humà, degut a l'exposició a la contaminació i altres agressions. El primer pas de la plantació és la preparació del sòl. Cava superficialment i barreja la terra nova amb la de l'escocell, vigilant de no fer malbé les arrels de l'arbre. A l'hora de trasplantar, pensa com distribuiràs les plantes, fes-ho amb delicadesa i posa les plantes més grans al centre de l'escocell. Un cop feta la plantació, cal regar amb abundància la primera vegada. Tens l'opció de cobrir l'escocell amb pedres, escorça o altres materials per tal d'evitar la germinació d'herbes i estalviar aigua. Recorda senyalitzar l'escocell vigilant que el cartell no interfereixi en el creixement de l'arbre. En cas que s'instal·li un marc que envolti l'escocell, s'ha de poder retirar fàcilment. No ha d'envair la via pública ni contenir estructures potencialment perilloses. Per tal que la vegetació creixi correctament, segueix les recomanacions següents. Fes recs abundants i espaiats en el temps, evitant mullar fulles i flors i sempre en hores de baixa insolació. Pots adobar puntualment, però únicament amb adobs orgànics. Cal mantenir l'escocell net, sense restes vegetals, brossa o altres elements que s'hi puguin acumular. T'animem a compartir l'experiència i a demanar respecte a les persones propietàries d'animals de companyia i a la resta de la ciutadania. Si després de llegir la guia de sembra, plantació i manteniment d'escocells encara vols saber-ne més, pots consultar els cursos i recursos del Centre de Formació i la Biblioteca del Laberint d'Horta. També pots resoldre dubtes i fer comentaris mitjançant el formulari que s'ha habilitat dins el portal d'Atenció Ciutadana.